Per una pime de la nostra dimensió, disposar dels recursos tècnics i humans d'Eurecat és un enorme avantatge competitiva que permet materialitzar la idea en un procés i en un projecte d'utilitat com el que tenim en aquests moments. Per nosaltres el valor diferencial que ens ha portat Eurecat és que no només ens ha permès fer que la nostra innovació cada vegada sigui millor i tenir productes molt diferenciadors en el mercat, sinó també a nivell d'ecosistema, de conèixer companyies molt diferents a la qual ens sentim molt còmodes treballant en aquests moments. Eurecat ens aporta dues coses bàsiques. Una és la seva proximitat i la seva manera d'entendre com són les companyies catalanes. I això és un tema importantíssim perquè les pimes ens hem d'adaptar a les noves tecnologies, però també has de tindre un interlocutor que t'entengui. Per tant, necessitem gent que ens pugui acompanyar i en aquest sentit un centre com Eurecat t'acompanya amb una excel·lència en el treball terrible.